Hola, bona tarda. Ja han passat 15 dies des de l'última gravació i ara ja toca una nova. Bé, com totes sabeu, s'ha iniciat la tardor, una etapa de l'any important, amb colors marrons, colors taronja, i que tothom ens hem fet uns objectius per treballar durant aquesta primera etapa de l'any i que segurament volen arribar a l'hivern, a la primavera i a l'estiu. Ara anem a fer una meditació curteta en la que ens anem a imaginar o anem a programar què volem aconseguir durant aquesta etapa de la tardor del 2018. Com sempre, recordeu, ens asseurem en un lloc còmode o ens estirarem, com vosaltres vulgueu, com vosaltres estigueu còmode. Prepararem una llibreta i un llapis i anem a començar. Connectem amb el nostre cos, fluix, deixat anar. Observem si hi ha alguna peça de roba que ens molesta i l'afluixem. Connectem també amb la nostra respiració que entra i surt lleugerament, en profunditat, amb tranquil·litat. I anem a fer un parell de respiracions profundes. Inspiro, expiro, inspiro, expiro, inspiro, expiro. I cada vegada que anem traient l'aire, anem sentint com el nostre cos s'afluixa i es relaxa. El nostre cos s'afluixa i es relaxa. Sentim com anem deixant anar les tensions i cada vegada que traiem l'aire hi ha una suau lliberació de tensions. Una lliberació de tensions. Llibero les tensions del cantó dret del meu cos i llibero les tensions del cantó esquerre. Llibero les tensions de tot el cos i cada vegada que trec l'aire sento com el meu cos es deixa anar una mica més. Sento com el meu cos s'afluixa i es relaxa. El meu cos s'afluixa, es relaxa i es deixa anar. Sento com pesa i puc descansar en el lloc on jo estic, asseguda, estirada o dreta. I ara em quedaré un moment en silenci, imaginant com vull jo que sigui aquesta nova etapa que ha començat aquests dies passats. Com jo vull que sigui la tardor en la meva vida. Com vull jo que sigui la tardor a nivell físic. Com vull jo que sigui la tardor a nivell intel·lectual, a nivell cognitiu. A nivell emocional.
Com vull jo que siguin les meves relacions? Quines haig de millorar? Quines haig d'activar? I quina ha de ser la meva actitud en aquestes relacions? Com vull jo que sigui aquesta tardor a nivell espiritual? Això no vol dir a nivell de missa, vol dir a la connexió amb el meu interior. I ara, amb els ulls tancats i amb el meu cos fluix, relaxat i tranquil, amb la meva respiració profunda, em començo a imaginar com pot ser, com serà, com vull jo que sigui, com vull jo que sigui la tardor en la meva vida. Vull cuidar del meu cos, em vull alimentar de forma conscient, vull moure'm perquè el moviment em dóna vida. Què vull jo fer a nivell físic? Què m'agradaria a mi fer per activar a nivell cognitiu el meu cervell? Vull llegir, vull mirar pel·lícules, vull anar a una exposició de pintura. Què vull fer jo? A nivell emocional, quins són els temes que jo vull tenir en compte? Com expresso els meus sentiments? Què sento jo davant de les situacions? Prenc consciència dels meus sentiments? Els sé expressar? Sé quines són les meves necessitats? Quines necessitats de vegades compleixo? Les tinc en compte? I quines necessitats no les tinc en compte? I juntament amb les emocions també hi ha les meves necessitats. Sóc jo conscient de les coses que necessito? O només penso en les coses que necessiten els altres? Com activo jo la meva espiritualitat? Contemplo la natura? Tinc algun projecte concret per aquesta tardor? Com el penso portar endavant? Com l'he estructurat? Jo construeixo els meus projectes. Jo tinc en compte les meves necessitats i expresso els meus sentiments. I em deixo uns minuts veient com serà aquesta tardor, amb tots aquests plantejaments i tots aquests objectius que tenim, a nivell fisiològic, emocional, cognitiu, de relacions i espiritual. I ara
Tornem a l'aquí i a l'ara i anem a activar les qualitats de la nostra personalitat, la confiança i la seguretat en nosaltres mateixes, la consciència i l'expressió dels nostres sentiments, de les nostres necessitats. Connectem amb l'harmonia del cos i de la ment i activem la il·lusió per la vida, per les petites coses i pel futur. I ara, a poc, anirem sortint d'aquesta pràctica, mantenint les sensacions positives que ens han quedat i repetint cada dia aquesta pràctica. Com amb l'altra ens havíem vist feliços, en aquesta ens veiem poder tirar endavant els nostres projectes.